Bueno, soc Nétor Pons Fuentes. Els meus objectius realment seria millorar el temps que tinc i anar fent proves, a veure si algun dia puc tenir les mínimes per anar a Balears. I m'ha de dir que ara mateix en l'hivern no faig feina, a l'estiu faig temporada i faig el que puc, o sigui, entren sempre que puc. Ara mateix he fet 3 anys, començant als 24, ja havia nedat antes, en els 16, però ho vaig deixar totalment i vaig tornar després. I fins ara. Últimament faig el triatlon però amb equipos. No, només me dedico a la part de l'aigua. No, de l'altre no vull saber res de moment.